Pirineu. Bé, ei, fills meus, jo si fer meu, per res cal vos espanteu, que si el punyal no em falla, en la guerra no perdreu. Jo sóc l'arcàngel Sant Miquel, que des del cel aquí he vingut per matar a tots aquests venuts. Ai, diables, quina vergonya, sentir com blasmeu Tarragona. Prou ja d'aquestes indecències, no us fiqueu amb els capellans i estimeu petits, joves i grans. Santa Tecla, nostra patrona, acabar amb tots aquests diables, que són uns grans irresponsables. Visca Tarragona! Visca! Visca la Festa Major! Visca! Thank you.